Estem aquí ara al Departament d'Agricultura, avui fem taula agrària. Avui el tema és aprovar ja els ajuts que va haver per les pedregades, a les zones on va haver fort impacte de les pedregades. Tot està molt bé, no? Donar suport al sector, en aquest cas, i les pedregades tan fortes que va haver el mes d'abril. Però nosaltres anem una mica més enllà, no? Nosaltres sí que volem que hi hagi ajuts, però els ajuts hem d'intentar que cada vegada siguin més estructurals, estiguin preparats perquè les explotacions estiguin preparades per rebre impacte d'aquestes anomalies climatològiques i no fa falta dedicar ajuts públics cada any a pal·liar, no, aquestes tempestes o sequeres o el que sigui. Nosaltres demanem ajuts a protecció de cultius, demanem ajuts a protecció per a gelades i inclús ajuts a regadius en cas de sequera, que no haguem d'assistir cada any a ajudes directes per pal·liar la sequera i en aquest cas estar ja preparats per tots aquests impactes ambientals.